Barça Madrid si no existís, se sentia que inventar, no? Un partit Barça Madrid és dos formes d'entendre Espanya, dos formes d'entendre la cultura, dos formes fins i tot d'entendre el món, no? Va a ganar el Barça, ¿sí? Seguro. No, llevamos 4 puntos y va a ganar el Madrid. Cero el Madrid, cero. Se trata de ser rivales, no se trata de ser enemigos. El Barcelona es más que un club, pero es más que Cataluña. Quan hi ha un Barça-Madrid, no s'enfronta només Barça-Madrid, s'enfronta el Barça amb l'equip de la capital d'Espanya. 3-0. Va ganar el Barça. 3-0 del Barça al Madrid. No, del Madrid. A mi un 2-0. 0-5 estaria bé. Llavors, els clàssics, els derbis, tenen un afegit, un plus a Barcelona que Madrid no té. El referente del Barcelona és el Madrid. El referente del Barcelona no es el Manchester, no es el Bayern, es el Madrid. El referente del Madrid no es el Barcelona. Yo creo que 3-0, perfectamente. ¿Dos de uno del niño del Dérida? 0-3 o algo así. Hombre, claro, ahora que estamos fuertes, hay que darle caña a los culés, ¿no? Un Barça-Madrid té un plus, eh? Si el Barça, diguem, és més que un club i tal, doncs el Barça-Madrid o el Madrid-Barça és més compartit. El derbi és el derbi. El derbi és el derbi. I el derbi és amb el Madrid. Si no fuera por el Barça-Madrid, no habría fútbol. Bueno. Oye. Pero hay más equipos, coño. Ya, pero el derbi és el derbi, ¿no? De relleno. De començar el Barça a anar al camp i tal amb el meu pare i de cop trobar-te amb el Dream Team, doncs clar, et fa agafar unes ganes d'anar-hi i disfrutar que el meu pare i el meu germà eren socis i amb dos carnets abans passava més gent. O sigui, ara està molt controlat, ara passen el lector digital, tota la pesca, però clar, quan eren petits eren els tiquets de clac-clac de forats. A mi crec que qui em va fer del Barça va ser la meva filla. La meva filla. Com va ser? Doncs perquè quan va néixer el meu home sempre ha sigut del Barça. Ell ja té... Al Barça et donen un pin de platí quan portes 25 anys de soci i d'or quan portes 50 anys de soci. Bueno, ja li van donar el de platí i ara suposo que li donaran el d'or. Ell sempre ha sigut del Barça. Quan ell va néixer, el seu pare ja li va fer del Barça. El meu cas és un cas com el d'ella, però en comptes d'amb la meva filla, amb els meus pares. El meu pare era de l'Espanyol, la meva mare era del Barça. Les discussions a casa quan hi havia un derbi per la tele eren impressionants, fins al punt que es va deixar de posar la tele. Jo no podia ser del papa o de la mama, no volia. Llavors vaig dir, d'on puc ser jo? Si el papa és andalús, la mama és de Girona... Madrid, viva Madrid. I soc del Madrid. Pobre, ella té un problema, perquè ser... Sí, perquè ser del Madrid a Barcelona és un problema. Va ser una opció personal, igual que la teva, a l'afegir-te a la pilota de la teva filla, no? Ella ha sido del Barça y del Madrid. Nunca ha sido un tema de conflicto en casa, bueno. Yo me alegraba también cuando perdía el Madrid, no solo cuando ganaba el Barcelona. Que sea uno del Barcelona y los demás del Madrid, porque era el franquismo y estaba muy mal visto. O sea, incluso ya era sospechoso. Durante el franquismo era sospechoso de cualquier cosa que no fuera la norma, ¿no? Y supongo que es eso, ¿no? Que la tierra tira, ¿no? Madrid debe tirar. Mis hermanos debían pensar que ser del Madrid era, ¿no?, hacer carrera. De hecho, han prosperado mucho más que yo, con lo cual... ¿Eh? Es razonable que se lo hubieran hecho del Madrid, ¿no? No, realmente la tradición en su casa del fútbol es muy fuerte, ¿eh? Porque su padre no tenía Canal Plus en casa y entonces dijo que quería venir a ver el partido en casa. Y Javier, ¿cómo va a venir tu padre si es del Barcelona?
Déjale, por favor, que venga. Y vinieron mis hermanos del Madrid. Estábamos aquí todos, iba perdiendo el Madrid. Llegó un momento que le vimos con tanta angustia a tu padre con el tema del Barcelona que todos decidimos callarnos porque le dijimos, le va a dar un infarto. Fue el último día que le invité a ver el fútbol. Es decir, no se le puede invitar a ver el fútbol. Se pone muy nervioso. Se pone muy nervioso en el tema de los partidos. Entonces es una cosa que, bueno, deja de cenar cuando ha acabado el partido y ha perdido. Se marcha a la cama. He de dir una cosa amb això. Jo he tingut la sort de tenir un pare que mai m'ha menjat el coco amb el futbol. No. Ni a mi ni a mon germà. Mai... Bueno, de fet, mon germà és periquito, vull dir. Aquí cada un ha triat el que ha volgut. Vull dir. Jo no he tingut la consciència de tenir una persona. No, no, que tu has de ser tu. A ell se la sua, igual que me la sua a mi amb els meus fills, vull dir. Si en tinc. Yo creo que ya nací con el chip. No recuerdo cuándo, o sea, recuerdo que de siempre. No he tenido nunca ni otros colores ni otras... Què et diria jo? N'hi ha altres inquietuds per d'altres coses, no? A nivell futbolístic. Mira, del futbol fins a l'època del Cruyff que no em va agradar. I consciència culer tota la vida. Para un equipo, yo para lo que tú quieras. Tengo yo afición. ¿Eh? ¿Un equipo de qué? Sí, de fútbol. ¿De fútbol? Sí. No. Això no. Yo lo mío es el baile. Va a tener que colgar. Y hablando con Schuster. Hablando con Schuster. Que no se preocupe si pierden mañana, que no pasa nada, que es normal. ¿No? Este es uno de los promerengues del mercado. Y falta el Damián, que no sé dónde está. Pero si venís de empatar el otro día. Sí, pero bueno, porque estamos reservando fuerzas y aquí vamos a venir con todo, como nunca. Pero... Posiblemente es lo que creemos. Posiblemente no lo sabemos. Bueno, ya se perdemos, ya no pasa nada. Seguimos líderes. Bueno, eso dependerá de cómo se pierda, ¿eh? Y entonces... ¿O cómo se gane? No. Del carrer Indústria, que era el primer terreny de joc del Barça. Que si et fixes, la gent estava asseguda donant l'esquena, llavors, si es mirava per fora, es veia només tot de culs asseguts. No? I d'aquí ve una mica el nom de culers, que és el nom popular que es coneix a l'aficionat del Barça. Culers per això, perquè s'asseien d'esquena, la gent que veia per baix només veia culs asseguts. No és el millor lloc per veure un partit de futbol, però és el nostre lloc, que és on hi ha l'ambient. La gent jove, estem aquí sempre i bueno, hem d'intentar estar el més a dalt possible perquè agafes una mica de perspectiva. I bé, quan la xarxa de l'altra banda es mou i la gent canta gol, doncs és gol, perquè allà no ho veiem. Aquest gol el veiem molt bé i es veu de conya el futbol, però clar, doncs, quan estan a l'altra porteria doncs, és una mica intuïció. El futbol es viu aquí, no es viu a la tribuna, es viu aquí als gols, a les curves. El futbol una mica és... Hi ha economia, no? És comercialitat, és diners, i això a mi no m'agrada. No? Però, en canvi, el Barça, per sort, és alguna cosa més que només un club de futbol. No? Per això encara sóc del Barça. Si no, el futbol ja no m'agradaria. Com el penses viure? Pues mira... Com el penses viure? T'explico? Com tots els grans partits. O sigui, d'entrada, no mirant la tele, anant-me'n a un restaurant bo, que és on visc tots els partits de futbol importants. Pots anar a qualsevol restaurant, no cal que reservis. Tothom està mirant el futbol. Fins l'hora que acaba el futbol, tens tota la taula, el restaurant per tu, no sé, me'n vaig. Me'n vaig a sopar i ja me n'entero. Si sento petards, és que jo estic perdent, i si no sento petards, és que... Vols una copeta de vi?
I després una cosa que és infal·lible, perquè cada cop que ho faig, el Barça fica un gol, que s'agafa la mopa. La mopa. Agafo la mopa. Que jo veig que el Barça perd, agafo la mopa, passo la mopa pel parquet de casa, mopa per arriba, mopa per abajo, i trobo que els hi don com una mena d'esprit, no? Perquè és que aquell brillo que dono al terra és que sembla que els hi encomani, i que... No? Bueno, jo m'entro una casa teva a passar la mopa, si vols. No, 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 no te deixaré la meva mopa. No, para nada. Tu no tocaràs mi mopa, si vens a casa meva. Jo et convido a casa meva, però no a passar la mopa. La mopa la passo jo. Però única i exclusivament si perdemos. Única i exclusivament, si no, si guanya el Barça, tu no passes nada. Perdona. El meu pare, quan el Barça perdia, no sopava. Arribava a casa, anava a Barcelona, agafava el tren, tornava enrabiat. I la meva mare deia, el Barça ha perdut, el papa no soparà. El pare no sopava. Aleshores, jo el meu sentiment culer l'he mamat. De petit, a casa meva, s'ha viscut Barça, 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 sentiment barcelonista. Tots. Però mira, què et sembla? Aquestes setmanes últimes has hagut d'aguantar moltes bromes i moltes tonteries allà al Congrés, pel tema del futbol. Home, jo tinc l'ogia que quan arribo, si el Barça perd, m'espera la porta. I si el Madrid guanya, m'espera encara amb més intensitat, i si el Madrid perd, s'amaga. No? De tota manera, jo seria molt feliç si totes les diferències que vivim i que... Espera, que van a fer un gol, em sembla. No, jo seria feliç si totes les diferències de la gent que estem a Madrid i som catalans i parlem amb la gent d'allà es centressin en el món del futbol, no? Perquè crec que, per desgràcia, ens ha trucat viure una època on Madrid sí que s'ha convertit en la capital del fet diferencial, però el fet diferencial per negatiu. Polític. És veritat que hi ha més d'un Madrid, i que hauríem de tenir molt clar que quan parlem de Madrid no es pot generalitzar com en res, però la mala llet i els insults i aquesta crosta pseudofatxa dels últims anys, afortunadament, bueno, al món del futbol no passa. No es veu tant enfrontament social. No, ni molt menys, però això està bé. El barcelonista que vive allí, para él el Barça representa su identidad nacional, es su equipo, es su forma de ver las cosas. Que d'alguna manera també m'empipa aquesta cosa que hi ha amb el Barça i el país, no? O sigui, es pot ser del país, es pot ser molt català, es pot ser molt catalanista, independentista, molt estelat, si tu vols, i no ser del Barça. No? El país és una cosa i el Barça és una altra, que és més que un club. Segur, segur. No dic que no, però no. Que és normal que el Catalunya s'identifiqui amb el Barça i no amb el Madrid per motius obvis. O sigui, Barcelona, Catalunya, té uns ítems culturals que és el que exporta la resta del món, pues que pot ser Dalí, pot ser Gaudí i pot ser el Barça. Jo penso que s'ha identificat excessivament, no? Encara que la Marina digui que és evident. No, no és evident, no és evident. O sigui, l'esport és l'esport, el futbol és el futbol i Catalunya és Catalunya. Tingui Barça o el Barça desaparegui, seguiràs en Catalunya. O sigui, no fotis, ens canviarà el vermell de la senyera, no? Jo podria ser del Bilbao, o podria ser del Betis, o podria ser del Sevilla. I no passaria res, però com que soc simpatitzant del Madrid,
ja no sóc un bon català. És un error. És un error. La gran fal·làcia, no? Vull dir, jo tinc una verge, que és la verge de la Mercè, no la verge de Montserrat, que és la patrona de Catalunya. Jo no tinc els calés a la caixa, els quatre calés que tinc. Els tinc al Banc de Sabadell o al Popular. M'entén el que li vull dir? Jo no sóc de la Barça, sóc de l'Espanyol i em poseu tan català com més. És una profusió d'una sèrie de sentiments adulterats. Vull dir, escolti'm una cosa. I el senyor que no li agrada el futbol, què és? Apàtrida? Porque hay que tener en cuenta Cataluña es Cataluña y el Barça es otra cosa. Y aquí se confunde. Que juntan lo que es el Barça con Cataluña. Y el Barça no representa a Cataluña. Cataluña la representa toda la gente que vive en Cataluña. Yo creo que el madridista no ve, no tiene esa identidad nacional como la que tiene el catalán con el equipo. A mí me parece que no. Evidentment, ni el Barça és Catalunya, ni tots els catalans són del Barça, ni tot el que representa la catalanitat és el Barça, ni moltíssim menys. Però sí que es dona un fet de que, bueno, han aplegat un sentiment i, bueno, ja hi està, no? I històricament, déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do el que hi ha. Es que a mi, como la historia no me gusta, Franco and Company, para mí, no existen. Hicieron mucho daño. Sí, pero hicieron, me hablas del pasado. Entonces, yo quiero siempre mirar hacia adelante. Mirar para atrás es un poquito... La Sagrada Família és un dels aparadors mundials a Barcelona. Hi ha el Barça, la Sagrada Família i els Jocs Olímpics des del 92. No? Construcció que es fa de base popular, no? Pagada per la gent del poble, amb col·lectes i tal, igual que el Barça, perquè és un grup també democràtic dels socis, doncs això també és una cosa molt popular. No? De fet, fa més de 100 anys que està en construcció, també fa més de 100 anys que el Barça existeix, per tant, hi ha molts paral·lelismes d'aquests que ajuden a crear un simbolisme dins del col·lectiu, dins l'univers del catalanisme, en Catalunya i tot això. No? La Sagrada Família del Barça són dos elements que van en paral·lel. Campeonato Nacional de Liga. ¿Qué? ¿Aplaudimos o miramos a la cámara? Més al 1899, amb un grup de fundadors, esportistes, on hi havia Hans Gamper, suís, que a poc va creixent, que comença a identificar-se sobretot amb el catalanisme en Catalunya als anys 20, sobretot arran de la dictadura Primo de Rivera, quan doncs, es proveix en cert tipus de manifestacions o la llengua, i en canvi el club doncs, aposta certament per l'autonomia. A partir d'aquí, el catalanisme es veu, té un referent al barcelonisme, al Barça, i això perdura també a l'època del franquisme. No? És Josep Sunyol i Garriga, l'únic president d'un club esportiu afusellat pel feixisme, i era el Barça. S'ha de tenir en compte que en la immediata postguerra la llengua i la cultura catalana estan prohibides, estan perseguides per la dictadura franquista. Llavors, diguem, en un lloc on la gent es pot manifestar, pot tindre contactes amb els altres, pot expressar-se, lògicament, és el futbol. Llavors, el Barça, en la vida quotidiana, amb el tracte quotidià de cada dia, la gent pot parlar en llengua catalana. Aquí és molt difícil que al costat de cada persona hi posin un policia, no? Prohibeixen el club, portar les quatre barres a l'escut, el símbol de Catalunya, prohibeixen, li fan canviar el nom del club, el club abans es deia Futbol Club Barcelona i ho fan a la forma anglosaxona, l'imposen a la forma castellana, Club de Futbol Barcelona, o bé, diguem, hi ha una persecució lingüística, però sí que és veritat que el Barça en certa forma s'està convertint per la gent de Catalunya i pels immigrants que venen amb el club que representa, diguem, la pluralitat, la discussió esportiva prepolítica, en certa forma, diguem, com una mena d'escola predemocràtica, que serà molt perseguida pel règim franquista, això. En el segundo tiempo, César, en brillante esfuerzo individual, esperando la salida del Metalón... L'any 75, el desembre del 75, en pocs dies de diferència del partit que hi haurà ara, hi ha un Barça-Madrid aquí que es guanya 2-1, amb un gol de Reixac a l'últim minut. Me'n recordo, va haver-hi un córner, va haver-hi un despeje i jo, amb l'esquerra de voler, tal com venia, vaig xutar i vaig fer el gol a l'últim minut, no? És la primera vegada, Franco feia un mes que havia mort, que entra massivament banderes catalanes aquí i entren encara de manera clandestina. I sempre doncs, semblava que les banderes catalanes costaven una miqueta de sortir en el camp, no?
el fet que el camp del Barça s'animi amb una bandera catalana i el Madrid no se l'animi amb una bandera catalana és molt important. Tothom sap les importàncies que tenen les banderes, tant en la vida civil com en la vida militar. És a dir, la gent és capaç de matar-se per una bandera, perquè marquen un territori i un camp sentimental de les persones. I llavors, quan es lluiten dos equips de futbol i darrere tenen unes manifestacions de la massa amb dues banderes diferents, en certa manera, això sí que sembla molt a una batalla ritualitzada. La cuestión de la identidad es muy fuerte, pero precisamente ahora, con la multiculturalidad que hay en los equipos de fútbol, es absurdo, ¿me entiendes? Porque te vas fijando de que en el Real Madrid, en el equipo titular, solamente va a haber dos o tres jugadores que son de Madrid, ¿me entiendes? Y en el Barcelona solo van a haber dos o tres jugadores que son de Barcelona o catalanes. Entonces, es un poco absurdo que un partido de fútbol con tantos extranjeros sea también el dilema del origen, ¿no? Ahora mismo es absurdo. Los catalanes juegan contra los madrileños y es más que un partido de fútbol. Ahora mismo es, yo soy del Barça, quiero que gane, y yo soy del Madrid, quiero que gane. También puede salir vivo del Camp Nou y yo creo que es un partido muy igualado, muy igualado. Yo creo que va a ser un partido con mucho nervio, con mucha agresividad, con de ida y vuelta y con duelos espectaculares, como por ejemplo el de Quinze dies abans de jugar el partit a casa em vaig lesionar, però vaig poder anar al partit, em va convocar l'entrenador i a casa no vam jugar. Vam guanyar 3-1, me'n recordo com si fos ara mateix. I a l'altre partit de llac, allí sí que vaig jugar. Vaig jugar doncs, els 20 minuts de la primera part i tota la segona. Però va ser meravellós. Bueno, jo me'n recordo que tenia que jugar a titular, però al final van canviar els plans i no vaig jugar. I sol entrar al camp amb l'autocar ja els pèls de punta, es diuen així, no? Va ser bueno, el dia més feliç de la meva vida. I van perdre 6-0, veus? Ja dit, el Barcelona 0-0. Vien unes 50.000 persones. Jo devia fer mitja hora abans de començar el partit. I per aquí està Schuster, que s'està escondiendo perquè li va d'alè, però bueno, és igual. Bueno, a mi me va tocar marcar el Schuster perquè vaig sortir, anàvem 3-0, a la primera part ens van fer 3 gols al Nord-Rem, 15 o 20 minuts, m'imagino, és que ja no me'n recordo gaire bé. I m'hi va dir l'entrenador, que està, el Roberto Álvarez Estegre, l'entrenador, diu, surt. I me va tocar marcar el Schuster. I és que era més gran, això, i claro, jo era, bueno, i li vaig, la primera entrada, me va entrar la targeta groga. Li vaig, amb perdó, li vaig pegar una patada que me va dir en el seu idioma, que no sé quin era l'alemà, crec, i me'n recordo que el pròxim diumenge el van lesionar 4 o 5 mesos. Dic, a veure si jo vaig ser el culpable, no ho crec, no? I amb el Schuster, sí, me'n recordo, que ara està entrenant al Madrid. Mira te van estar, ara. És un record inolvidable, aquest. Crec que no n'hi ha dit cap més, però bueno. Soc una persona que ho sento molt, el Barça, jo. No soc antimadridista, però soc culer. Però, bueno, els sentiments són culers, són culers. Me preguntaron en Madrid que era una peña madridista en Cataluña. Y yo dije que era una embajada en territorio extranjero. No, en el territorio enemigo. Y bueno, y se formó la de Dios en Cristo, pero bueno, ¿qué vamos a hacer? Yo dije lo que sentía. Yo me cabreo en el momento que lo que dura el partido, luego después ya nada. Si ha perdido, pues ya nada, pero sí que me cabreo viendo el partido, sí que me cabrea, pero luego ya no, ya. Una vez que ha pasado el partido, ya me da igual. El calladito en el campo. Y yo empiezo, mira, mano, mano. Que va a ser mano, y al final pita mano, digo, ¿eh? Es mano. No lo has visto, pero sí. Somos peores que los hombres en el fútbol. ¿Sí? Vete a un campo. Pregúntale a mi marido, yo y él. Un problema que tienen las mujeres, que es que no, cuando han sido pequeñas no han jugado al fútbol. Entonces no pueden entender el fútbol. Dos Leto, dos Ronaldinho y uno Puyol. ¿Sabes? Es como si las mujeres no hubieran copulado nunca y hablaran de sexo. Pues el problema de las mujeres es que hablan de oídas. Eso no es verdad. Entonces las chicas no han aprendido lo que es el fuera de juego. Si vaig al camp,
poso la ràdio, el pinganillo perquè llavors ho segueixi més bé, perquè si no, no entenc el que són fora de joc, no el veig bé, perquè està lluny, perquè... No saben, les mujeres están... Pero si está bien, sí, ¿no? Perfectamente, claro, es que es un... No voy a entrar. Son hombres raros que no saben de fútbol, pero hay mucha gente... Entonces, el Real Madrid tiene el problema que tiene el PP, ¿sabes? Que no puede olvidar que era el equipo del régimen, del franquismo. La única buena propaganda que había durante el franquismo, ¿eso es verdad o no? Soy una forofa del Madrid. No me identifico absolutamente para nada con la derecha. Para nada. Y conozco catalán barcelonistas así absolutamente de derecha. Es decir, a mí me parece que la rivalidad del Madrid-Barcelona supera los temas pero políticos. ¿Pero vos explicas el fuera de juego? Sí, señor. En 30 segundos. Sé perfectamente. No, explícaselo. Explícaselo. Y te retransmito perfectamente. No, no, no. Explícale a la cama. La historia lleva la política de por medio. Entonces, siempre el Madrid es el equipo del gobierno, de el señor Franco, ¿no? Entonces, nos tienen... Todavía hay barcelonistas, o no sé, o catalanistas más bien, porque que cuando ven saltar al Madrid mañana a las 7 de la tarde, todavía ven la imagen de Franco, todavía ven a los grises corriendo detrás de uno con la bandera catalana, y eso pienso que se lo tienen ya que borrar. El propio torneo de Copa se parecía más a un espectáculo de solidaridad. Los seguidores del Madrid necesitaban muy pocas razones para expresar su odio hacia sus tensos rivales catalanes. Y yo digo que no ha sido el Madrid el equipo de gobierno, que el gobierno se ha aprovechado del Madrid. El gobierno se ha aprovechado del Madrid. Però en els anys 40, sobretot, hi ha un incident l'any 43, un partit que el Madrid guanya al seu camp per 11-1, tant un resultat, diguem, molt abultat, amb una sèrie de pressions de la policia que entra fins i tot als vestuaris dels jugadors a la mitja part, del Barça, clar, evidentment, i tota una campanya de premsa que s'orquestra l'any 43, que això d'alguna manera marca tots els Barça-Madrid a partir d'aquell moment. I és el moment en què el Madrid, que fins aleshores no havia tingut, agafa una significació a partir d'aquell moment, i després en els anys 50 amb les Copes d'Europa, agafa una significació d'equip pràcticament oficial del règim. El Madrid, el equipo del régimen, la ciudad de Madrid, la ciudad del régimen, el pueblo de Madrid, un pueblo franquista. Es que no tiene que ver nada con la realidad, por Dios. Claro, en absoluto. Y al revés. El Barça, representación de Cataluña en momentos difíciles, es cierto, así fue. La Cataluña antifranquista, no. Hay momentos en que conviene no seguir elevando, ¿eh? Porque eso no corresponde en absoluto a la realidad. Y vamos a señalar algún caso en concreto. Por ejemplo, con el Barcelona. El servicio diplomático español se pone a disposición del Barcelona para conseguir que Kubala juegue en el Barcelona. Es así de simple. ¿Y por qué? Porque es un regalo para el régimen. Kubala, el hombre huido del este de Europa, del comunismo y todo esto, y que busca la libertad. ¿Y dónde busca la libertad? En España. En la España de la dictadura de Franco. Com això sempre, els historiadors del Real Madrid sempre discuteixen sobre si el Madrid s'aprofitava del règim o era el règim que s'aprofitava del Madrid. Però en qualsevol cas, el que és veritat és que a partir dels 40, però sobretot dels 50, doncs cada vegada aquesta confrontació es llegeix amb clau més política. A mí me parece, como historiador, si lo tengo claro, que cuando queremos plantear las relaciones que hay entre el franquismo y el fútbol, casi tendríamos que plantearlo de la siguiente manera. ¿Cómo los grandes clubes, Barcelona, Madrid, Atlético de Madrid, no lo olvidemos, están deseando, vivimos en una dictadura, establecer los mejores contactos con el pardo, los mejores contactos con la cúpula política de la dictadura? Y digamos que hay una especie de carrera entre el Madrid, el Barcelona y el Atlético de Madrid a ver quién llega antes para conseguir mayores situaciones de privilegio. El Barcelona se aprovechó de la dictadura, el Madrid se aprovechó de la dictadura, el Atlético de Madrid se aprovechó de la dictadura. Serà d'aquí una hora
aproximadament. Obrim la carpeta, Gerard, de les notícies futboleres imprescindibles de la jornada. L'Espanyol, que s'ha entrenat aquest matí, ho ha fet tot el grup preparant el partit de Copa de Dimecres. Millor dit, no ho sap molta gent, però bueno, vaig estar un dia, sí, un dia i mig vaig anar a Madrid. Però no ho sap molta gent perquè va ser una mica distrànculis, no? Vaig fer dos partits. I me van dir, ja et trucarem, i no... Bueno, era el Real Madrid. Va ficar la camiseta blanca i... Estranyo blanco, era blanc. Dic, no sóc brut, però era blanc, no. A més, el Real Madrid, amb l'escut i tot del Real Madrid. I amb el Barça també no el vaig estar a punt, però bueno, vaig tindre algun contacte per part d'un entrenador meu, que volia que anés al Barça, el que passa que no. No vaig poder. Però bueno, el Madrid, si em vés fitxat, no ho sé què vés passar. Jo vull tenir després l'enxampany. Prepara el cava, Ramon! Prepara el cava! Vale. Me'n recordo el dia 23 de setembre del 85, va ser. L'entrenador em va dir que tenia una oferta de l'Osasuna de primera divisió. Me rompí. Crac! S'acabó el futbol per a mi. Professional, eh? Fa dos anys encara tenia una mica el mono de jugar, però ara ja... Ara va el Barça i si no guanyi no el veig més, però bueno, és igual. El futbol també m'ha perdut molt, ja. No és com això. I abans mirava quasi tots els partits, però ara no. Barça-Madrid i... perquè perdi el Madrid, això està clar. I el Barça perquè guanyi. Si he visto un socio más insatisfecho que el socio del Barcelona, merecería un premio, porque creo que no lo he encontrado nunca. Nosaltres tenim com una mena de concepte de que, tot i no anar malament, plorem, no? Hablas con un socio o con un hincha del Manchester United, está encantado de la vida. Simplemente que el Manchester United haya ganado el domingo anterior al Manchester City, ya está encantado. Claro, claro, siempre hay una satisfacción. Vuelve a casa del campo de fútbol con una satisfacción. El socio del Barcelona vuelve a casa siempre plenamente insatisfecho. Ens clavem com el punyal, no? De dir, hòstia, és que no ho fem bé, és que ho fem malament, és que no juga bé, és que el Messi avui no ha sortit, però és que ha ficat dos gols, sí, però no ha sortit, és que el Ronaldinho està com que no està, perquè no sé què, perquè està com en una crisi, perquè té una nòvia molt guapa, però està com en una crisi i tal, i estem com tot el dia com clavant-nos punyals. Se puede poner como justificación que el equipo no ha jugado bien, yo también lo digo. Yo no me siento satisfecho cuando el Madrid gana 4-0 pero ha jugado mal. Me ha aburrido y, por lo tanto, no he disfrutado como me hubiera gustado disfrutar. Pero estamos hablando de un nivel epistemológico totalmente diferente. No surt perquè no estem els primers, però no anem malament, però estem con tot el dia dient es que estem en una crisi total. Esa insatisfacción permanente del Barcelona le genera una gran intranquilidad continuada, una falta de estabilidad, algo perfectamente necesario cuando estamos hablando del fútbol ja del siglo XXI. Dos. Històries per a no contar. Tres. Històries per a no jugar. ¿Cómo es? Jugábamos al fútbol, yo me pedía ser Pelé, pero Pelé ya no jugaba, así que otro tenía que ser. No podía ser Schuster, ni Juanito, ni Satrústegui, ni Stilike, ni Kempes, Alexandro Cardeñosa. Tenía que ser Kooning, el que jugaba en el Madrid y no me gustaba. Finalmente, el futbolista me lo inventaba. Jugando, por ejemplo, los superhéroes conocidos, había líos. Y para mí esto era otro desafío. Todos los héroes favoritos eran Madrid, blancos. ¡Madrid! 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 Con esta me pagas tres... Yo creo que los clubs hay que tener en cuenta que se rigen única y exclusivamente por el dinero en el sentido de querer ganar. Es decir, o sea, como quiero ganar y quiero tener todos los títulos que sean posibles, voy a utilizar la población, la fama que tengo con mi club para ganar ese dinero que necesito para comprar a los mejores jugadores de España en antaño y del mundo ahora. Yo vengo de Ecuador, pero mi equipo es... más que un club. Entonces, la parte buena que tiene eso es la multiculturalidad que da al club como equipo de fútbol, ¿me entiendes? Y eso lo hacen los grandes equipos, en este caso el Real Madrid y el Barcelona, aquí en España, como lo que más, ¿no? Indirectamente también acostumbran a la gente a ver esa multiculturalidad en su equipo de toda la vida, ¿no? Y eso hace que tú te acostumbres a que sea un rumano, a que sea un argentino, un brasileño, que sea blanco, que sea azul o amarillo. Yo soy del Marruecos. De Colmenar. Perú. Yo soy uruguayo. De Santiago.
Soy de Senegal. Bamako. De Montevideo, Uruguay. Hacemos estos intercambios a favor de la integración. Hay un cóctel de nacionales, que es lo que nosotros pretendemos, porque entendemos que sea la verdadera integración, ¿verdad? Compartir espacios, todas las razas, y estos actos sirven para aproximar y unir a unos y a otros. Pensamos que un Barça-Madrid en versión inmigrante seguramente despertaría el interés de la gente en general, de las autoridades, etc. Y evidentemente eso tiene una mayor repercusión, ¿no? Y eso es lo que buscamos. Me gusta poner la camiseta de Madrid. Me gusta mucho. No, está muy bueno. La verdad que es un sueño jugar un derbi así de Barça-Madrid. A un día del partido, digo, hace mucha ilusión. Oui, je suis très fier de ça. C'était mon rêve, quoi. C'était mon rêve. Dieu merci, aujourd'hui, ce rêve s'est réalisé. Me siento bien, muy bien. Porque nunca la había llevado, me siento orgulloso de llevarla. Me gusta llevarla. Et je suis très fier d'affronter le Real Madrid aussi. Parce que ça fait partie de l'une des grandes équipes du monde, quoi. Je suis très fier de ça. Oui. Sí, me hace crecer un poquito. A que soy bajito, me hace crecer. Y ahora parezco 2 metros. Hay un clásico, mucha más presión, sobre todo porque al ser este país tan bipartidista, seas del equipo que seas, todo el mundo se posiciona. El que es del Valencia o del Deportivo o del Athletic Bilbao tiene una posición, cosa que no tienen otros partidos. Con lo cual hay que intentar siempre buscar un equilibrio. El 50% de los lectores dirán que somos madridistas y el otro 50% que somos culés. Pero sí hay más presión. Presidente, un periódico de Barcelona me pide la porra, me pide tu resultado. Y el presidente Zapatero em va dir 3-1, partido muy disputado, sufriremos, pero ganaremos. Señor Maldonado, ¿diría usted que pel senyor Zapatero es difícil ser culer? A Roger Zapatero no li he fet mai cap vergonya, cap, doncs dir que és culer, exercir, i ahir precisament em va donar el resultat 3-1, i bé, jo crec que això home, ens va bé, perquè abans el president Aznar, quan un periodista li preguntava pel Barça, li donava un mocador blanc i li deia aixuga les teves llàgrimes. Per tant, és un canvi d'actitud important. Esperem que sigui un bon resultat. Bona nit, moltes gràcies. Ell viu a Madrid, és president d'Espanya, i fins ara no havia hagut cap president espanyol que fos culer, que fos barcelonista. Fins ara tots havien sigut del Real Madrid. Llavors, clar, hi ha una situació en què hi ha un president que diu jo soc culer, ho he sigut de petit, ho diu i ho fa públic. Però, home, si és cert que a Madrid no és fàcil ser culer, i menys sent president d'Espanya. El nacionalisme és ja de dos tipus. Hi ha el nacionalisme de l'Estat i el nacionalisme de les nacions sense Estat. No? I aquí a l'Estat espanyol es junten aquests dos trens simbòlics. No? Per això hi ha un Real Madrid que és tan fort i per això hi ha un Barça tan fort, perquè en el fons la batalla encara s'està jugant. Si la batalla estigués ja resolta, no faria falta fer homenatges a la bandera i tampoc faria falta anar a un estadi manifestant tanta passió al futbol. No? Deia Clausewitz que la política només era la guerra continuada per uns altres mitjans. No? Jo crec que es podia actualitzar aquesta frase i dir que el futbol, en aquest cas, un partit entre el Barça i el Real Madrid, és la continuació de la política per a altres mitjans, també. Puta Barça, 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 puta Barça,
cosas que a mí mismo me molestan. ¡Oraco! Unas denominaciones que a veces yo no entiendo muy bien de dónde salen. Y lo que sí me da pavor, auténticamente pavor, es esa especie de odio que se puede sentir en el Nou Camp y que se puede sentir en el Bernabéu. Detrás de mí había un señor que se estaba desgañitando auténticamente. ¡Eto, cabrón! ¡Saluda al campeón! ¡Hijo puta! Una colección de insultos enormes. Yo mismo me volví a él. Es otro socio del Madrid como yo que le conozco. Y dije, oiga, ¿no puede decir algo positivo alguna vez, hombre? Que aquí yo vengo a divertirme. Yo no vengo a escucharle a usted porque me está molestando. El hombre empezó a insultarme a mí también. Eres un traidor. Unas cosas increíbles. Yo vengo... Pero es que he asistido a un Barcelona-Madrid en el Camp Nou y he escuchado las mismas cosas. Robinho, Van Nistelrooy, yo ya digo los goles, y Raúl. 20 segundos que es un fuera de juego y que no. José, me da igual. Es decir... ¿Sabes por qué no tiene idea del fuera de juego? Porque al Madrid no le pitan fueras de juego, nunca. José, no es verdad eso. Es decir, yo estoy en... Yo creo que el tema del juego y del fútbol tiene muchísimo... ¡A por ellos! ¡A por ellos! ¿Estás contento? Estoy muy contento. ¿Estás contento de estar aquí? Estoy muy contento. ¿Sí? Estoy muy contento. Bueno, bueno. Tú eres la cosa de mi vida. ¿Sí? El Barça, yo no, el Barça. Visca el Barça, visca el Barça. Y toda la gente barcelonista. Muy bien, muy bien. Jo fa dos anys i escaig vaig a Síria. I a Damasco em trobo en un bar. Hi ha una taula de joves. I se m'acosta un jove. I em diu, d'on és vostè, d'on és vostè? I jo li dic, jo sempre dic, soc de Barcelona, soc... de Barcelona. I aquest noi diu, Barcelona? Dic, sí. Barça, Barça, Barça. I es queda com extasiat. Todos los clubs en todo el mundo solo para tener dinero, para el media, para hacer publicidad o algo así. Barcelona es otra cosa, es otra cosa. Però clar, jo m'adono que aquest noi no és un noi que li agrada el Barça com et trobes nois que li agrada el Manchester o el Real Madrid o el Chelsea. Aquest noi sent el Barça profundament i coneix la història. I aleshores jo li dic, escolta, jo t'enviaré una samarreta del Barça. I em diu, por favor, por favor, el meu ídol és Puyol. Carlos Puyol, per a mi, és una bandera. Su club està en su corazón, su club està en su sangre. Lucha en el campo. Parece como un comandante, es el alma del equipo. Parlo amb el Carles Puyol, em signo una samarreta, li envio, i aleshores, abans de marxar, ell em diu, escolti, la meva il·lusió de la meva vida és veure un Barça-Madrid. Diu, jo estalviaré per pagar-me el viatge i l'estada. I aprendré espanyol. Em diu, perquè aquí, a Damasco, no es pot aprendre català. Diu, quan jo sàpiga espanyol, per entendre'm, i tingui diners, vostè em pot aconseguir una entrada barata per anar a veure un Barça a Madrid? Dic, sí. La meva dona, que és molt culer,
Em diu, Josep, jo podré veure molts Barça a Madrid. El Caldun no. Dóna-li la nostra cadira. I, entonces, se sentarà al meu costat. És el somni de la seva vida. Això és la grandesa del Barça. Que hi ha gent arreu del món que cap al Barça farien barbaritats com ha fet Caldun. És l'únic lloc en el qual es veu la nació, la comunitat es fa real, es fa la realitat. És més difícil que en altres llocs que es pugui expressar millor que en un camp de futbol el que és la nació, que es pugui fer tangible, una idea tan abstracta com és la comunitat imaginària, que diria Benedict Anderson, no? El vestuari del Canya, el treball jo. No sé què és la roba de tots, però bueno, és igual. I ara mos canviarem, vale? Sembla del vestuari del futbol. I benvinguts a l'estadi. Futbol Club Barcelona. Víctor Valdés. Zambrota. Puyol. Turam. Silvillo. Touré i Allà. Xavi. A ver, estaba comprado, Jiménez. Estaba comprado, lo que no han cambiado el aparato y no han cambiado la tarjeta y han cambiado la numeración. Nada, eso. Comprobado. A ver, vamos a ver que la aventura interesa. Hasta el final, el Real Madrid ya no quiere ir arriba. Hi ha un Barça a Madrid, s'enfronta el Barça amb l'equip de la capital d'Espanya. La rivalitat sempre serà Barça-Madrid. ¡Ey! ¡Ah! ¡Qué falta! ¡Para el juego! Una miqueta cap aquí, vas tocar, mirar... Gol, gol! No, gol no. No hay gol. Hoy no hay gol.
y sigo pasando la mopa. Mira qué limpio lo deja todo, mira qué brillanto. No me fastidies. Sí. ¿Su madre, qué le pasa? Hombre, Garrido, ¿cómo estás? ¿Estás muy enfadado, papá, o qué? Que no te preocupes, que eso se le pasa esta noche. Mañana ya estará bien. Que se va a la casa sin cenar. Vale. ¿Pero qué te ha dicho tu madre? Que se va a la cama sin cenar, ¿no? Sí, que estaba muy contrariado y que le ha contestado muy mal. Estaba un poco enfadado. Que estaba un poco enfadado. Estaba un poco enfadado. El Real Madrid, no del Barça. Venga. Es igual, de momento llevamos 7. Más 3 de allí, 7, 3, 10. Que tendrás que jugarlos, ¿no? Allí lo tenemos ganado. Allí lo tenemos ganado, madre mía. Haciendo amigos. El que no quiera el Madrid no quiera a su familia. El que no quiera el Madrid no quiera a su familia. Vaya gilipollas que acabas de decir. Eso me lo dijo un pavo de aquí, de la Avenida de los Elefantes. Lo que quiera, un iluminado. 1-0. 1-0. No sabes ni hacerlo, 0-1. ¿Eh? Pero vamos a ver, tú y yo nos conocemos. A mí me tienes que conocer. Yo no. Llevo aquí en Las Planas. Desde pero no nos conocemos. Tú eres merengue, yo soy culé, no nos conocemos y me estás metiendo el dedito porque te da la gana, así como así. Pues ya está, ¿no? Ya está. Ya está, coge con el carrito y llega. Con respeto, ¿eh? Te lo digo, pero... Eso es lo que más tengo yo. Suelo tener más respeto que nada. Ya, pero vienes aquí y tiras la mierda. Y luego vuelves a pasar y sueltas otra. Anda ya, anda ya. Això no ho posis, ¿eh?